soc el Joan Miquel i treballo un mes més i en aquests jocs tenen cert èxit, veu, pots fer un joc per tots els teus tipus de clients, molta gent. Entens, és un molt bon equip. Això si ho vols, accions, noves possibilitats, que un usuari, que és el principi de tot, vull dir, hem de tenir molt clar. Nosaltres què volem fer? Doncs que els usuaris després acabin entrant a la web i comprant-me. Vale. Doncs això, des del principi que quedi claríssim. Després pensem les altres coses, però això...